Avui és dia 31 d'octubre. Estem a la illa de Maui, a Hawaii. Fa 0 graus perquè estem a més de 3.000 metres d'alçada del volcà Haleakala. Ens hem aixecat a les 3 i mitja del matí per veure la sortida del sol. Val la pena, però un fred que pela. Aquí teniu les vistes.